Va, el vols, el vols. És que Sant Joan no som jo, ja està. Va. Perquè que part de sacrificar-te pels altres, que el que han de fer bons polítics. Clar. No és així. I tu, diríem, com a polític, què diries, quines han de ser les qualitats essencials d'un polític? Bueno, en aquesta... No. Hombre, n'ha de tenir moltes, no? En aquesta comunitat jo diria que la primera és ser honrat, si pot ser. Eh? Que no fiqui manes calades, que no se dediqui a fer favors en els amics i desfavors en els enemics. Hombre, ja anant més enllà de no d'això, jo crec que ha de ser honrat a un altre nivell, que ja és més com a de màster. Això és el més elemental. No ficar massa en escalats, això és molt elemental. El del màster és mirar pels interessos generals. I això ja és més difícil. Perquè tu quan te dediques a utilitzar recursos públics per fer favors en els amics t'estan super reconeguts, però tanmateix la gent que et s'ha criticat amb això, que és la que hauria de repartir-se aquests recursos i no el debò ni passar, tampoc ni s'entera de l'assumpte. Per tant, el que tens són amics incondicionals i una gent perjudicada molt difusa que no s'entera. I per tant és molt tentador utilitzar clientelarment la política. No? I per tant aquesta grandesa d'esperit de saber ser rigorós en l'administració de recursos públics és molt important. I si després ets una mica intel·ligent i una mica simpàtic i tal i qual, però simpàtic lo de re, tu. Lo de re, lo de re. Te'n vas a qualsevol, ah, que tal, com si et coneguessis de tota la vida i només te sona la cara de lluny. Això és molt fàcil, és molt senzill, això ho fa qualsevol i no té cap importància. I la gent moltes vegades dona moltíssima importància. Ah, sí, simpatiquíssim. A lo millor li importa un bledo el que fa ni el que no fa. Ni s'informa de lo que fa i no fa perquè no llegeix els diaris més que es perd de darrere la televisió i els esports. Ara, si ha estat simpàtic és com si tingués 40 punts més. Sabem perquè mitjans de comunicació ho diuen i nosaltres ho tocàvem en ser mans. Les institucions estan desvaloritzades. Sí. Vos hi sentiu? Bueno, la política està super desvaloritzada i allò m'emprenya, això. Allò m'emprenya, perquè jo hi crec molt, en la política. La política... O sigui... Els francesos tenen una expressió que diu se polític politicien, que vol dir la politiqueria, és a dir, se política de partit, se política d'interessos de grup, això és menys preable. Però se política com a servei públic, això és... És necessari. No és, és imprescindible. És imprescindible. Perquè, a més, és una cosa que fem absolutament tots, és que ens preocupem més enllà de lo que va al nostre nas. I, a més, com que sempre n'hi haurà que en aquesta cosa de jo de política no vull saber res, esto es ganancia de pescadores. Sempre hi haurà qui s'aprofitarà d'aquesta ignorància, d'aquesta desentesa de la política, de tal. No te preocupis que n'hi haurà que te trauran bé suc sobre la base de que tu no te preocupes de lo que fan en els teus impots, en la política, en el poder i tal i qual. Per tant, jo la reivindic molt. I aquest telèfon no se m'apaga, punyetero. I resulta, però, me diuen que vaig llegir que en guany... Sí, totalment, perquè si no, tampoc no estaria aquí on estic. Estic fent política d'una altra manera, però també estic, perquè estic compromès en la polis, en la ciutat. Tu te preocupes teu barri, que és la teva polis particular, la teva ciutat particular, tu fas molta feina perquè això funcioni, per tant, tu fas política, no de partit, no institucional, però fas política, tu te preocupis, te preocupes que la comunitat vagi millor. Aposta, demà m'han dit que te... m'han dit, no? He llegit que te retiraves en guany. Bé, si mateix m'han dit que estaves en el final de la llista. Però, com és això? Perquè jo no ho he vist. No. Mira, jo de ser política, per començar, no me retiraré. Perquè com que jo estic a ser política per conviccions i perquè... Bueno, perquè crec que és el meu deure moral. Vital. I moral. Ser política com està fins ara, de cap de llista, tirant d'escarro i tal, no. Això no, però no té res a veure, ja faré les meves coses d'una altra manera, no? No era bona, idò. Deixem llegir aquest petit poema. Hi ha persones que lluiten un dia i són bones,
N'hi ha d'altres que lluiten un any i són millors. N'hi ha que lluiten molt d'anys i són molt bones. Però hi ha els que lluiten tota la vida. Aquests són els imprescindibles. Això és un poema fet per tu, reina. No. No, home, Bert Albrecht. No, això, bueno, està fet per gent com tu. Bé. Perquè tu ets de ses imprescindibles. Molt bé. Jo també, tot és perquè considero que no te retires. I també veig. Bueno, jo estiré donant la teva barra una banda. És per veure què em pensaves, però com que ja m'ho has contestat, tu he volgut mostrar. Jo ho coneixia, aquest poema, i bueno, efectivament, jo crec que és així. I que a més, quan la qüestió com te passa a tu, respon a un compromís ètic, que després pot tenir derivacions més profundes, religioses o d'altre caire, però en definitiva, també la religió té un component de compromís ètic en la resta de la gent. Si no, seria absurd, seria una espècie de solilòquia. No, aquest és el meu compromís. Aquest és el meu compromís. Una espècie de negoci privat, dius tu, no? Jo te compromet amb els altres, no? Per exemple, passam a altres temes. Bueno, però tu per què me fas tantes preguntes? Jo te faré preguntes també, eh? Cada pregunta que tu me facis, jo te faré una altra. Jo me varen dir que me convidaven a fer una entrevista amb el senyor Grosque a dins un bar. I per això de barri a la bar. Me'n pot fer. Si me'n vol fer, l'estic disposada a contestar. Tan difícils seran les teves com les meves. En el fil d'això que estàvem parlant, jo ja sé que en situacions micro respecte a el que és una ciutat, el que seria un barri, el teixit associatiu d'un barri, també totes les misèries del món es reprodueixen. Llavors, tu com has viscut això? És a dir, la intenció evidentment és bona, els resultats són bons, perquè ens vam, a més, premiar com a ajuntament per la feina que havíeu fet, però tu has trobat molt de lío en la relació personal entre la gent, entre els grups. Ha costat molta pena mantenir aquesta xarxa aquí a Son Roca? No, ja fins aquí no. No? No, fins aquí no. Tal volta sigui, no ho sé, que hem duit un pot de sort, o que és que mos han juntat en el seu ajuntat més o manco. Quantes entitats hi ha que més o manco col·laboren d'una o altra manera en la xarxa aquesta? Mira, jo veig el club de la tercera edat, després una associació de veïnats, un moment n'hi ha hagut una. Una sí i una no. Un moment hi ha hagut una i un moment hi ha hagut l'altra, el moment que s'ha posat la segona, la primera se'n va anar. Per tant, qualque moguda sectària hi ha hagut. Jo em considero que la parròquia, Gemma, el que li ha dit Naum, Mestral, Mestat, diríem un poc, és que hem intentat cohesionar un poc la xarxa. Però les dues associacions de veïnats, per exemple, en el final no han estat compatibles. Exacte. S'han manifestat incompatibles. Sí, per això han estat problemes entre ells, perquè nosaltres hem insistit davant i darrere, perquè tots hi formessin part, que deixéssim anar maneres de pensar i que anéssim a mirar què és la barriada. Què és la barriada i què necessita la barriada i quina resposta li han de donar. Però no ho han lograt, per tant, és una mena, no dic fracàs, perquè jo no sent fracassada, ni molt mal com això. Inconvenient, que diria un polític. Sí, no sé què li diríem. Menc, tu què penses damunt la violència de gènere? Perquè jo, violència de gènere, terrorisme misògin. Què en dius d'això? És una pregunta tan elemental que me suena que tiene truco. No, et simplement... Què te voy a decir? Que me parece mal. Por lo tanto, después de esto que viene... Això és que no, però ara jo et diré el que passa davant d'això. Tornant d'un, hem començat l'any, tornant d'un dins d'Espanya, 10, no sé si són 10 o 12 ja, perquè aquesta setmana passada hi va haver dos o tres mesos, sentiria també, jo ja he perdut el compte. I resulta que, amb tot el meu respecte o en contra, hi ha un mort de terrorisme i s'aixeca tothom. Hi ha una dona, una altra, una altra, una altra, una altra, i res, ho diuen, i ja està. Jo crec que convida a una reflexió. Hi ha una base per això que és molt elemental, que és, lògicament, que hi ha un pozo
de masclisme brutal en aquesta societat, és a dir, que vosaltres sempre heu jugat un paper secundari. Els homes som uns beneits, som uns beneits de cal Déu, és a dir, si a les dones un home la deixa, pues, l'emprenyarà més o menys, s'entristirà més o menys, però acceptarà més. Però l'home pareix que no té capacitat de deglutir allò, ho considera un atac a la seva naturalesa, al macho dominante i tal i qual, i reacciona amb violència perquè se sent ferit més enllà de la pèrdua, se sent ferit en la seva bueno, dignitat, ja m'explicaràs tu, la dignitat, què significa mantenir qualcú a la força de vora tu, tros de beneit, no? Però després hi ha un tema que és de violència general en les relacions personals. I això afecta moltes coses. Estem en una societat que ens hem de qüestionar com punyetes ens estem muntant. Hi ha molta, encara molta repressió i molt mal rotllo, molt, molt mal rotllo. En fi, tu arreglaràs en això, confi, eh? No? No. És la teva missió, la vida, arreglar aquests mal rotllos en general. De tenir... Sí, però tornem a anar al mateix. Si no tenim un ni un, ja tots els no fem res. Nosaltres això, el que volia dir, des de qui bon estem, el que nosaltres anem. És un tema de valors. Exacte, és un tema de valors. És un tema de valors total. Els valors a dins l'escola. Pesar que jo no som partidari de que els valors únicament i exclusivament han de ser dins l'educació de l'escola. Els valors han d'estar dins la societat. I clar, la societat... La família, l'empresa, l'escola... Això és el que vull dir. I clar, i sí. I no hi som. Què t'hi vull donar? Senyora bona per sentir a Fab de Muany. Ah, no, no, no. La Fab de Muany s'ha de gravar pos mis cojones. O sea, el Fab... O sea, aquí que meten Sálvame en Telecinco... El que vull donar, el que vull donar, senyora bona. Per sentir a Fab. Bé, ja m'agrada aquest tipus de... Jo crec que és un espectacle insòlid. Sí. I a més, m'agrada perquè aquesta... Va ser complet, havia vist 2 anys. I bé, la tia fa que havia vist menys, però havia vist en el poble. Jo som de Sireu. I a Sireu treballen els 4 dimonis i allò. Jo m'agrada tot això, sempre m'ha agradat molt. I sabia la cosa de què n'hi havia. Però el vaig trobar complet. Sí, jo també. M'agrada molt, enguany. És que érem allà tot disfrutant. Vaig dir, si tinc ocasió, li t'he de donar, serà bona. T'agrés. A mi m'agrada perquè, malament, jo què sé, a Pisa o a Berlín o a Lyon, volguessin fer el mateix, no podrien. Perquè no tenen la seu, perquè no tenen aquesta tradició de cultura popular, per tant, 1000 dimonis i no sé quantes versos i tal, no ho podrien improvisar ni en dos vers. I jo crec que ens queda un espectacle impactant i a més molt propi d'aquí, per tant jo crec que molt exportable com a atractiu cap a de fora. Sí, sí, sí. Bueno, molt bé. Gràcies.